El que és molt útil és que t'arriben a ajudar amb tècniques de comunicació, tècniques no verbals, per exemple. Porto tot el rato la mà a la butxaca, això no es pot fer, en principi tindria molt a les mans, gesticulació. També t'ajuden en cert punt d'estructurar el teu discurs davant presentació, introducció, contraargumentació, conclusió. I en tot moment, ja al final del debat, el jurat et diu quins punts has fet malament i quins punts tens a millorar. Això, personalment, és molt important. Fora els debats, ningú et diu quins són els punts en concret que tens a millorar.